Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Com bé sabreu els seguidors d'aquest canal, una de les millors qualitats de què feia gala el mestre Toriyama era l'habilitat amb què aconseguia combinar els escenaris més impactants amb una complexitat argumental com a mínim inesperada, i jo diria que encara insuperada en un shonen de combats. La saga dels androides, o dels humans artificials, com diuen a Japó, gràcies anònim impertinent de Twitter per fer-me l'observació, tot i que al final t'he acabat blocant igualment per torracollons, és la més complexa a nivell narratiu en tots els sentits, i on precisament crec que el mestre va voler demostrar fins on podia arribar quan s'ho proposava, no només als fans més adults de l'obra, sinó també a ell mateix. Perquè siguem sincers, tot i que en combats com el del Vegeta ja ens va demostrar la seva habilitat per jugar amb la psique dels personatges i els diferents elements narratius per brindar-nos el pack complet pel que fa a les seves habilitats com a escriptor, una cosa és dissenyar una lluita impol·luta i una altra de molt diferent intentar traslladar aquest nivell narratiu al llarg de tota una saga. La saga dels Saiyans i la de Namek, malgrat tenir molts moments de gran complexitat, en el fons partien de premisses molt senzilles, i es nota que l'autor es prenia llicències com els Zenkai Powers o el Goku llegint pensaments que, malgrat no trencar l'obra en absolut, sí que la feien semblar més barata. Però amb la saga dels androides i la premissa dels viatges temporals, el mestre va decidir aprofitar-ho per dirigir-se al seu públic més madur des d'un bon començament. Això no vol dir que un nen no pugui gaudir d'aquesta saga. A l'scooter SSJ de 8 o 9 anys li semblava la millor perquè li encantava el Cèl·lula, sense anar més lluny. Només que si fins a aquest punt teníem moments on el mestre s'ho prenia a la lleugera i altres on es posava seriós, en aquesta saga la sensació que tinc és que ho donava absolutament tot a cada pàgina que escrivia. La introducció del Trunks a la història és també la introducció de la saga més complexa de tota l'obra, i com tota bona introducció, aquesta ha de ser representativa del que vindrà en tots els sentits, i a fe de Déu que ho va ser. És per això que en aquest vídeo em centraré en una escena, o més ben dit, en un diàleg que em sembla un exemple perfecte per il·lustrar fins a quin punt era hàbil el difunt gran mestre Toriyama quan es volia adreçar a tots els públics de l'obra. Ens traslladem a després que el Goku hagi arribat de Yardrat i ja se n'hagi anat a parlar amb el Trunks en privat. Abans d'explicar-li els detalls que l'havien dut a viatjar al passat, Trunks li demana al Goku que li faci una demostració del seu superguerrer, a fi efecte de posar-lo a prova. El Goku es transforma, i tots els presents queden esmaperduts pel poder que mostra com a superguerrer, cosa totalment esperable. El Yamcha diu: «Quina energia més increïble! I això que ni tan sols estan lluitant!» I el Vegeta afegeix: «És clar que va poder guanyar el Freezer!» I fins aquí. Vet aquí el diàleg majestuós de què us parlava. I ara algú em dirà: «On collons la veus tu, la complexitat aquí? Scooter SSJ fraude pa sucat amb oli?» I per cert, tu que dius que el Freezer està dopat, no t'havies atrevit a mencionar aquest diàleg del Vegeta perquè et deixen el cul a l'aire, eh? Calma, homes, calma, que precisament aquí és on rau l'habilitat del gran mestre i on jo justifico l'existència d'aquest canal, explicant el que el cony de guies dels pebrots es van perdre.
Aquestes dues frases són rellevants a moltíssims nivells, així que d'entrada en faré una anàlisi específica i després una on tindré en compte altres diàlegs de la saga perquè entenguem el paper que juguen des d'una perspectiva més general. Pel que fa al diàleg en si, centrem-nos en el Yamcha. Diu: «Quina energia més increïble! I això que no estan lluitant!» I jo, que estava acostumat a les unitats de poder, em preguntava: «I què importa que estiguin lluitant o no? El nivell de poder és el que és». No hi vaig donar massa importància, però em va resultar estranya la manera d'expressar-ho. I que jo sàpiga, el tema de si algú està lluitant no es menciona enlloc més quan es valoren forces. Però profunditzem, perquè val la pena. Què implica estar lluitant i que afecti a com es percep el ki? Doncs l'agressivitat. I exemples on l'agressivitat del lluitador afecta la percepció del ki en tenim a cabassos. El Goku contra el Vegeta, que no és conscient del poder del príncep fins que aquest es posa en actitud agressiva, malgrat el seu poder sempre va ser de 18.000 unitats, tal i com es demostra pel fet que supera l'atac del Kaito doble abans de fer la demostració, o el Goku contra el Freezer, al 50% de força, que fins que el Freezer no canvia d'actitud, tampoc no pot entendre la magnitud del seu poder. Per citar dos dels combats més importants on tenim exemples clars del tema. Per tant, sabem que l'actitud del lluitador afecta la percepció que en tenen els qui capten energies. Per més detalls sobre aquest tema, veure el vídeo que és millor, scooters versus captar energies. I que realment no poden percebre l'autèntic poder d'algú, entre altres factors, si aquest no mostra una actitud agressiva. Però per què dir-ho precisament aquí? Vull dir, encara que aquest sigui un factor important a l'hora de determinar poders, per què quan mesuren poders en altres ocasions no hi fan cap menció de si estan lluitant o prenent un cafè? Alguna cosa o algun motiu deu tenir el mestre Toriyama perquè posi l'accent en aquest fet. És evident que vol que tinguem en compte aquest factor més que en cap altra ocasió durant la sèrie. I aquí és on entra en joc el diàleg del Vegeta, quan diu que és natural que el Goku superguerrer pogués guanyar el Freezer. L'agressivitat innata de la forma de superguerrer, que en suposa el principal limitant pel que fa al seu poder, té com a efecte secundari que la magnitud del seu ki sigui més fàcilment apreciable pel qui capta energies, perquè el seu estat de repòs o tranquil·litat, en realitat, ja desprèn més agressivitat del que molts lluitadors desprenen en ple combat. L'estil del gran mestre brilla fins al punt d'enlluernar en escenes com aquesta, on transmet varis missatges al mateix temps, cadascun dirigit a un públic diferent de l'obra, a través de dues línies narratives que es van desenvolupant al mateix temps. En el cas que veurem en aquest vídeo es tracta de dos missatges contradictoris, un d'obvi i dirigit a tots els públics i que té per finalitat crear un gran impacte i sentiment d'expectativa al lector, i l'altre, pensat pel públic més aficionat a la lectura, que té per finalitat garantir que l'obra manté una coherència narrativa impol·luta amb el que ens havia mostrat fins llavors i que les escales de poder no se'n vagin de l'olla tant com a la saga anterior. El missatge obvi, enfocat a tots els públics, és que els superguerrers realment són el millor que s'hagi vist mai i els androides, lògicament, l'amenaça més terrible. Vegis aquest comentari del Vegeta on diu clarament que amb aquest poder el Goku hagués pogut guanyar el Freezer, o la pallissa que el Trunks li clava a un metge Freezer que també deia que era més fort. I no són els únics exemples de diàlegs així. Després de ser derrotats per la 17 i la 18, el Ten Shin Han també fa referència a com de terribles eren aquells androides i havien pogut guanyar
com si res el Trunks, que havia matat el Freezer. Ara bé, per cada missatge que hi ha en aquest sentit, l'autor ens n'introduïa altres en sentit contrari, tot i que de manera molt menys òbvia. Que el Freezer fos més fort contradiu el Son Gohan quan li capta l'energia, però no ho fa amb un missatge equivalent en sentit contrari, cosa que podria donar la sensació d'incoherència o marejar els lectors més joves. No diu aquest Freezer és un nyickeris comparat amb el de Namek, sinó que assumeix que el Freezer no està fent servir totes les forces i no és fins que veiem que realment el Freezer no tenia més forces en reserva que podem lligar caps i entendre que realment la finalitat d'aquell diàleg del Son Gohan era demostrar que el Freezer era més feble. De la mateixa manera, la pallissa del Trunks és èpica, però el combat té detalls com el Mecha Freezer i el Rei Colt en tercera forma esquivant l'atac del Trunks a una velocitat semblant, que també demostra que el Freezer estava molt debilitat. Que el Ten Shin Han diu que els androides són més terribles que el Trunks, que matava el Freezer com si res. El Cor Petit, per la seva banda, diu que el principal motiu per evitar la perfecció del cos de les cèl·lules que té cèl·lules del Freezer. O el Krillin, que també en coneix el poder real, pregunta al Son Goku si ara que ha aparegut algú més fort que el Freezer, referint-se a un cèl·lula potencialment completat, està content o espantat. O el propi Son Goku, que és capaç d'anticipar que el cèl·lula perfecte el superarà, cosa que només es pot entendre si ho fa basant-se en la seva estimació del poder del Freezer. Aquests diàlegs no són casualitat i s'aprecia una disciplina narrativa impol·luta darrere de cadascun d'ells. Tots els que van en la línia dels superguerrers ser el millor mai vist i els androides encara més terribles se'ns diuen de manera molt directa i sempre per personatges que no coneixen bé el poder real del Freezer. Mentre que els missatges que van en sentit contrari s'expressen de manera molt més civilina, fins al punt que per la majoria de lectors no passaran de ser diàlegs un pèl estranys i prou, però tots tenen per finalitat fer de contrapunt i tots venen de personatges que sí que coneixen l'autèntic poder del Freezer. El Son Gohan, el Cor Petit, el Krillin i el propi Son Goku. Tots els que van ser presents al combat entre el Goku i el Freezer, vaja. Per què s'hauria d'amoïnar el Cor Petit per si el cèl·lula té cèl·lules del Freezer si el Freezer ja guanyen tots d'un parell de cops? Per què hauria de preguntar el Krillin comparant un cèl·lula potencialment completat amb el Freezer si se suposa que aquest ja només és un nyickeris i que qualsevol dels androides l'hauria de poder superar o el propi Goku com a superguerrer? I per què el Goku diu que està espantat i content alhora, si el Freezer no és cap amenaça? I com s'ho fa el Goku, que contra el Freezer pregava que el 50% de força fos mentida per de sobte anticipar el poder del cèl·lula tan bé sense ni tan sols haver-hi lluitat mai? I, de la mateixa manera, per què importa posar èmfasis en que el Goku i el Trunks no estan lluitant si normalment això no es menciona? Doncs importa perquè la intenció del Toriyama era crear aquesta doble capa narrativa, que comença amb el Mecha Freezer afirmant que és més fort i el Son Gohan fent-li de contrapunt i es va replicant uns quants cops per tal que tots els missatges vagin calant. Tornem al diàleg concret del Yamcha, que precedeix el del Vegeta, però ara tenint en compte la principal debilitat dels superguerrers, la seva agressivitat innata. De sobte, el que a simple vista és un afalagament, en realitat és una referència al que serà el gran punt feble de la transformació en superguerrer. I també serveix per justificar i matisar el que el Vegeta dirà a continuació, perquè una cosa és que el Ten Shin Han parli del Freezer sense haver-lo vist mai i una altra de ben diferent que ho faci el Vegeta, que sí que hi va lluitar. El Vegeta, però,
mai no va veure més del 25% de força del freezer, i el detall clau i el que permet justificar aquesta afirmació és precisament el que menciona el Yamcha. El freezer contra qui es va enfrontar el Vegeta era un freezer tranquil, superconfiat, és a dir, que no era gens agressiu, i que es va passar el combat jugant amb ell. Els qui ja hagueu vist altres vídeos del canal sabreu que la meva estimació del freezer al 25% encara seguiria estant per sobre de la del Goku Super Guerrer, fins i tot comparant la característica concreta de l'energia d'atac. Però quan es té en compte el factor agressivitat i fins a quin punt aquest afecta la percepció, té sentit que a ulls del Vegeta el Goku Super Guerrer semblés molt superior. I com que ni el Vegeta ni el Yamcha no en saben res d'aquesta agressivitat innata, simplement assumeixen que el seu poder ja és així d'exagerat sense cap agressivitat. Però és que encara m'agradaria fer una altra puntualització pel que fa a aquest diàleg. Normalment, casos així es resolen amb un personatge que no té coneixement del que parla i un que sí que el té que li fa de contrapunt. Si ens fixem en les altres instàncies on el Toriyama juga amb aquests missatges, tenim el metge Freezer creient que és més fort, fent el paper de l'ignorant, i el Son Gohan dient que Namek era molt més fort, fent el paper del qui sap la veritat, però parcialment, ja que el Son Gohan suposa erròniament que el Freezer és com a Namek i que es podrà fer augmentar el poder. En el cas del Ten Shin Han i el cor petit, no hi ha dubte de qui sap de què és capaç el Freezer i qui no. Però en el cas del Vegeta i el Yamcha, el Toriyama s'ho manega per transmetre la correcció a través d'un personatge que ni tan sols n'és conscient que està matisant res. El Yamcha no en sap res de cap debilitat, ho diu com una virtut, però el Toriyama esperava que com a lectors anéssim una passa més enllà. No es volia limitar a una narrativa senzilla com la que les guies van pintar des del desconeixement més absolut. I és per això que aquestes dues línies de diàleg aparentment tan senzilles m'agraden tant, perquè són la millor representació de l'estil del gran mestre. Senzillíssimes en aparença, però amb un matís que només qui busqui quelcom més en la lectura trobarà, i si ho fa, li obrirà la porta a una altra línia narrativa molt més complexa però alhora interessant. Gran mestre Toriyama, gràcies per no limitar-te a tirar pel camí fàcil. Algú amb la teva capacitat de dibuix no tindria per què voler anar tan lluny narrativament parlant. Però tu eres diferent. Havies d'anar una passa més enllà. O potser no, perquè de tots he sabut el teu estil absolutament improvisat. Potser és que això ja et sortia per natural i el teu geni encara va més enllà del que la nostra limitada comprensió podrà arribar a assimilar mai. En qualsevol cas, aquí un servidor a qui la teva obra va ensenyar a fruir realment de la lectura, a entendre que cada diàleg té un context i que a vegades no és tan senzill com ajuntar les paraules i extreure el significat d'una frase per entendre de veritat el que es diu. I m'ho vas ensenyar mentre em queien els collons a terra amb els superguerrers, els androides i les diferents formes del cèl·lula, i sense que ni fos conscient que no només llegia per passar-m'ho bé, sinó que en realitat també estava fent classe de lectura. Per tot això t'estaré per sempre agraït, gran mestre, i et duré sempre el record malgrat no haver pogut tenir mai l'honor de coincidir amb tu en persona. Bé, prou sentimentalisme. Fins aquí el vídeo d'aquesta setmana, que no deixa de ser l'avançament d'un vídeo més general que vindrà un cop analitzada la saga Cèl·lula, on desenvoluparé aquest tema amb exemples de tota la sèrie i on tindrem en compte altres aspectes a part dels diàlegs, com ara el dibuix. Espero que l'hagueu fruït de valent i que ens veguem als propers. Salut!